Doncs avui a la Ciutat d'Estiu tornem a tenir entrevista política. Avui ens acompanya el regidor del PSC de Calella, vaja, el cap de llista del PSC de Calella i actual portaveu del govern municipal, Josep Torres. Què tal, senyor Torres? Molt bé, moltes molt bon gràcies dia per, i benvingut. Per la cridada. Com està? Com va l'estiu? Bé, estiu bé, perquè coincideixen les meves vacances sí. I llavors me puc dedicar més a la família i a l'Ajuntament. S'ha jubilat ja o no? El 31 d'agost. El 31 d'agost estarem jubilats, que sembla mentida. O sigui, sí. Jo no m'ho crec encara. Però sí, sí, de la seva feina de mestre, hem sí, de dir, sí, eh? Sí, sí, sí. De la seva feina de mestre. No, per la tant feina de l'Ajuntament no ens jubilarem, si tot va bé, fins d'aquí 4 anys. Clar, per tant, entenc que dedicació total, en aquest cas, a la ciutat. Sí, jo crec que sí, que ara serà l'oportunitat de poder treballar molt, de manera molt més aprofundida els temes que van tenim sobre la taula per intentar que Calella tiri endavant. Fa poques setmanes vam assistir a la roda de premsa de l'acord de govern entre Junts per Calella, l'equip de Montserrat Candini i vostès, el PSC. Però no coneixem el programa de l'equip de govern que han fet. Ho explicaran en breu? Nosaltres estem treballant-hi, que no és tan massa complicat, eh? Perquè es tracta, vull dir, no coneixem el pacte, però sí que coneixem el programa de JxCat i coneixem el programa del PSC. Per tant, la feina que estem fent, que s'ha endarrerit una mica perquè les circumstàncies actuals, una cosa que diu sempre l'alcaldessa, és dir, la feina no ens deixa fer la feina. O sigui, estem enfeinats per altra cosa i hem posporgat una mica el pacte per simplement per oxigenar-nos una mica i com la feina que hem de fer, com dic abans, deia abans, és bàsicament agafar els dos programes i unir-los i amb moltes coses coincidint, no ens preocupa massa, encara que sí que aviat el tindrem. Diu que hi ha moltes coses que amb les que coincideixen. Quines són aquestes coses? Mira, bàsicament les idees principals. Quines són? El primer pacte que vam fer ja vam explicitar que nosaltres treballaríem a partir de les idees socialdemòcrates. Jo crec que l'equip de govern anterior i aquest equip de govern, quan parlo no només del PSC, estic parlant també del PDeCAT o JxCat, que és com s'ha presentat a les eleccions, doncs hi ha un punt molt important de socialdemocràcia aquí a Calella, amb la gent del PDeCAT. Per tant, les idees són sobretot idees socials. És a dir, la base fonamental del programa polític que nosaltres tirem endavant és la gent. Són les polítiques socials i amb això és fàcil que ens trobem. I quines són aquestes idees que tenen vostès per afavorir els ciutadans de Calella? Bàsicament, nosaltres el que volem és que ningú quedi marginat, que ningú quedi enrere. I això només es pot fer a partir de desenvolupar polítiques socials que sobretot i moltes vegades tenen molt a veure amb ajudar la gent quan té problemes. I quins problemes? Home, jo crec que pràcticament tothom té molt clar que actualment els problemes que hi ha, el problema de l'habitatge, i tenim, ja vam crear l'oficina de l'habitatge a Calella amb la que es pot adreçar moltíssima gent per intentar trobar un pis, per intentar trobar una ajuda. Per exemple, ara hem tancat les ajudes que convoca la Generalitat de Catalunya. Nosaltres hem posat a l'abast de molta gent, perquè estem molt a prop ara, doncs, la possibilitat de fer aquestes demandes i estem, jo crec que em sembla que són 409 ajudes demanades. Després el govern de la Generalitat haurà de decidir quines dones i quines no en funció dels barems, no? Però vull dir que hem acostat molt a aquest tipus de coses i passa per beques, passa per ajudes concretes i puntuals, com una persona no pot pagar el llum, no pot pagar l'aigua, no pot pagar l'IBI. Tot això és el que més ens preocupa, però quan dic més ens preocupa a nosaltres com a socialistes, però li preocupa a l'actual equip de JxCat. Hi ha molta gent necessitada a Calella, senyor Torres? Hi ha gent que té problemes, hi ha gent que té problemes de tipus estructural, que aquests són els més problemàtics, diguéssim, i després hi ha gent que puntualment pot tenir problemes, que encara que ens pot preocupar, però no ens preocupa tant. Nosaltres, sobretot, i Serveis Socials, sobretot, treballa amb aquestes famílies que tenen problemes de tipus estructural. No tenen feina, tenen problemes per pagar subministres, tenen també la possibilitat, certa o no, de que puguin ser foragitats del pis. Llavors, sobre això s'està treballant. Vostè ha parlat d'habitatge social. Una de les propostes de Junts del govern de Montserrat Candini va ser ubicar el centre cívic al carrer Creus, no, crec? No, a la plaça Vicenç Ferrer. A la plaça Vicenç Ferrer, cantonada carrer Creus. Efectivament. I al damunt fer-hi habitatge social. Sí. Com està això? Bueno, està fa dos dies jo ja sé que vostè sí. Fa molt pocs dies que governen, però jo li he de preguntar, però està molt bé no? Que m'ho preguntis això, perquè hem de dir una cosa que poder la gent
fa el mateix, no? I allò que vau prometre, com ho teniu? Tenim 4 anys per treballar. No, però com que vostè m'ha parlat d'habitatge social, sí. I de fet una de les propostes era centre cívic i al capdamunt habitatge social... Sí, però jo el que parlo, he parlat, fixa't, de dues coses que ja estem fent. I aquestes dues coses que ja estem fent són prou importants. Mm. Després vindrà, anirem avançant en aquest, la idea de poder construir. Però estem fent ajudes, estem vehiculant, millor dit, vehiculant ajudes al lloguer, 409, com he dit abans, estem llogant pisos a uns preus socials, i això ho està fent la Fundació, Habitat, fent, no?, la Fundació Habitat Solidari, uh-huh, en la que nosaltres estem i creiem. Uh-huh. No? Llavors, estem parlant de 106 pisos. O sigui, hi ha molts poques poblacions, poquíssimes poblacions de Catalunya. Barcelona, per exemple, proporcionalment, no està com nosaltres. Vull dir que tenim una bossa de pisos molt important. I dintre d'aquesta bossa de pisos de 106 pisos, ja n'hi ha 5-6, no recordo exactament si són 5 o 6, que són propietat de la Fundació. I aquesta també serà, doncs, un camí que hem de continuar treballant, és a dir, adquirir pisos per tenir la bossa estable de pisos. I a partir d'aquí, doncs, hem de ser més agosarats i hem d'anar a la construcció. I haurem d'esperar molt de temps per això? Bueno, haurem per aquest centre cívic, per exemple, el centre cívic, sí, que molts de vostès, les diferents forces polítiques, molts de vostès ho portaven, sí, la majoria, en el seu programa, cadascú això sí, l'ubicava en un lloc diferent, sí. Acabarà sent una realitat el centre cívic? Jo crec que sí. Allà on te'l volia Junts, mira, per Catalunya, nivell, Junts per Calella? El nivell de compliment de l'anterior programa és altíssim. Uh-huh. I sempre m'agrada dir que no només el compliment del programa, sinó a més allò nou que hem aportat perquè hem aprofitat totes les oportunitats que han sorgit. Doncs aquí passarà exactament igual. El nivell de compliment del programa quan acabin aquests 4 anys, jo espero i desitjo que sigui altíssim. Per tant, serà una realitat aquest centre cívic. Allà on te'l volia, Junts per Calella? S'ha de negociar amb la propietat. Nosaltres tenim una altra ubicació, però ja ens agrada molt aquesta també. Quina era la seva? Bé, nosaltres havíem plantejat, no ho havien dit, però a l'actual aparcament Bartrina és un solar que és propietat de l'Ajuntament, hi ha cotxes aparcats. Ja sap vostè que si toquem els aparcaments, senyor Torres... Però jo sóc dels que pensen que, i ho he dit durant la campanya, hem de pensar en els cotxes o en les persones. Nosaltres optem per parlar amb les, per preocupar-nos per les persones. Crear un centre cívic és ajudar les persones, és tirar endavant projectes personals, fins i tot a vegades projectes de vida, perquè hi ha gent que desenvolupant segons quin tipus d'activitats omplen la seva vida. Uh-huh. Estem per això, però bueno, ara ja no cal parlar-ne, perquè nosaltres ja ens han convençut de que fer-ho amb Vicenç Ferrer, doncs, és crec, una bona opció. I s'ha de comprar aquell terreny que està en venda. S'ha de comprar el terreny, òbviament. Uh-huh. Per tant, hem d'entrar en negociacions amb la propietat, hem de veure com està... És que tot això porta un tràmit important. Perquè... Sí, però en el moment que s'anuncia és perquè potser ja es té algun... No. Algun... Normalment. Algun input de que la cosa pot acabar... Jo diria que no, almenys a mi des de Junts per Cat no m'han assegurat que hi hagués cap, diguéssim, uh-huh, input d'aquest tipus, d'haver contactat amb algú o no. Sabem que és d'un banc i, bueno, quan toqui en parlarem. Però no, això no em preocupa massa. És a dir, en tot cas, si parlem de quan, em preocupa també, doncs, el projecte, com l'han de fer, l'autorització de qui calgui i després la construcció. No estem parlant d'una cosa que es fa d'avui per demà. No, això per descomptat. Diu, nosaltres pensem en una ciutat per les persones, però clar, les persones tenim cotxes. I vostè sap que quan es toca el tema de l'aparcament, quan la iglesia m'ha estopat. Sí, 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 no, clar. El cotxe és un tema que és complicat. Calella és una ciutat que no té massa terme municipal. Per això, per exemple, doncs, Gisbia fa una feina que crec que és molt interessant, que és la rotació. Hem d'anar rotant. Després, òbviament, jo no tinc la vareta màgica, però està clar que nosaltres hem d'avançar en intentar ofertar a la població zones d'aparcament. Però aquí l'únic problema que hi ha és que, clar, tothom vol a l'aparcament al costat de casa i això és bastant impossible. Després també hi ha molta gent que s'ha de conscienciar de que, ara el que diré no queda massa bé, però que el cotxe no deixa de ser un article de luxe. Jo ja sé que hi ha molta gent que necessita el cotxe per treballar. Jo mateix he necessitat el cotxe durant 37 anys, uh-huh, per anar des de la Calella Blanes, perquè sí, és on tenia la feina.
però en la mesura del possible la gent s'ha de conscienciar que aquells que puguin comprar-se un cotxe haurà de pensar que també poder, haurà de pensar on t'ha de deixar el cotxe. I on t'ha de deixar? I on ha de deixar el cotxe? El cotxe, el que pugui. Vostès han explorat zones noves per fer aparcaments? Les zones noves són bastant perimetrals, és a dir, estan a les afores, que és per això et deia que tothom volem el cotxe al costat de casa, sí. No? Llavors, sap que a la part alta de la Riera cap Aspra, sí. Doncs hem fet aparcaments, l'hem ampliat, ara l'ampliem, però són esplais... L'amplien ara? Sí, és un solar que està al costat un de l'altre. Teníem aproximadament 200 places d'aparcament lliure i ara afegim que estaran en torn a 300 quan s'assumi tot, no? És a dir, han comprat un terreny més? Són llogats, són terrenys llogats, i llavors a partir d'aquí oferim aquest servei. És a dir, Gesbià no només té una obsessió per recaptar diners, com algú diu, no? Sinó que també està intentant oferir aparcaments sense tenir que pagar. Aquest aparcament queda una mica lluny i estic convençut que la gent del centre del poble difícilment anirà, perquè a vegades hi ha gent que em diu que jo allà a la muntanyeta em costa anar-hi o deixar el cotxe allà... Però clar, és que tenim els carrers que tenim. I la platja? La platja molt bé, no? No, que tenim una platja estupenda, ja ho sabem. Però també en campanya electoral alguns partits van parlar de treure els aparcaments de la platja. Com ho valoren vostès, això? Home, jo sent una mica radical, et diria que em sembla perfecte. Que poguéssim tenir una platja, un litoral, sense cotxes, seria magnífic. Això, somiant, jo m'apunto a aquest somni. La dura realitat, és que Calella, com dius, doncs, té un dèficit important de places d'aparcament. Sobretot, quan dic un dèficit important, estic parlant en moments punta, En moments punta, perquè no sempre, però en moments punta, efectivament. Ara és una manera d'oxigenar la ciutat, aquest corró de cotxes que hi ha, que dic que no m'agrada, m'agradaria tenir una platja sense cotxes. De fet, si tinguéssim una plaça sense cotxes, la platja gran, doncs tindria també una bandera blava. No la tenim una mica per aquesta raó, perquè hi ha cotxes. Bueno, treballem. Si algun dia podem treure els cotxes, no sé quan, perquè hem intentat doncs, construir algun tipus d'aparcament dissuasori que la gent pugui anar, doncs ho farem, però mentrestant no podem fer-ho. Acabant amb el tema del capítol d'aparcaments, en el pàrquing Hospital 2, on hi ha el Futuraldi, sí. I en el pàrquing Mercat 2, sí. On hi han projectats un bloc de pisos, vostè recupera en plaça pública. Quan dius recuperar en plaça pública, t'hi refereixes? A zona blava. Que hi haurà unes places, sí. Que seran de zona blava en aquests pàrquings. Aquesta és una mica la negociació que s'està fent. Una que ja s'ha fet, quina? Però clar, la que s'ha fet concretament és la de l'Aldi, la de l'Hospital 2. A la zona de l'Hospital 2 ja tenim un pacte parlat de poder aprofitar doncs, la construcció de l'Aldi per tenir 77 places de pàrquing al soterrani, no? A preu de cost, que això és el que també és important dir, no? Perquè tenir 77 places a preu de cost, jo crec que és una bona notícia. A més, és una doble bona notícia perquè ells tenen tot el dret del món a construir. És una propietat privada, es vendrà... Jo crec que hi ha com un precontracte, si tot va bé, doncs ho vendran. Però no està vengut encara? Bueno, jo diria que hi ha un precontracte. Jo crec que això són coses dels particulars i nosaltres no hi volem entrar, com han fet el contracte. Però, en principi, aquest aparcament no es perdrà del tot. I això és l'important. És a dir, que si volguessin construir... Doncs construirien i quedarien sense aparcaments. En canvi, conservarem 77 aparcaments allà i, a més, ben protegits perquè estaran en el soterrani. Per quan la construcció de l'Aldi, senyor Torres? Doncs això depèn molt de la Comissió d'Urbanisme. Ara el projecte està a la Comissió d'Urbanisme. Quan hagin fet definitivament doncs, les primeres apreciacions, les portarem al ple i en el moment que les portem al ple continuarem treballant. Això no serà definitiu. I esperem que si tot va bé, això començarà l'any que ve. Però no te sabria dir quin mes, si el gener, si el febrer... El que està clar que és que l'Aldi, no sé si els grans supermercats estan construint d'una manera, mireu el Mercadona, en 4 dies per dir... Sí, sí, en un moment ho van tenir llest. Però jo crec que la cosa anirà si fa no fa igual. Vostès han demanat a Aldi
que també envelleixi la zona del voltant, igual que van fer en Mercadona? Òbviament, òbviament. Què quedarà... li han demanat? No, nosaltres el que li hem demanat, a part de les places de Soterrani, que també s'ha de dir que gestionarem la primera planta, que serà pel supermercat, però la gestionarà Gesvia, a part d'aquests 2.800 metres quadrats de volada, que crec que seran molt ben aprofitats, d'una manera o una altra, és igual, sí, però seran aprofitats, doncs quedarà tot el perímetre, doncs amb voreres amples, bàsicament això. Vull dir, allà no, com van fer amb el Mercadona, no? Sí, però a Mercadona hi havia més feina a fer perquè teníem pel mig la riera i van fer tota aquella rotonda, una part de cobriment... Com és que no la van acabar de cobrir tota, senyor Torres? Qüestió de costos, òbviament. Ja. Això ho va pagar tot. Mercadona. Uh-huh. Llavors, es va arribar on es va arribar. Ja. I en aquest moment, doncs, jo crec que està molt potable, però hi ha una part de la riera que l'haurem de subir nosaltres quan puguem. I quan podran? Ho tenen previst? No, jo ho portava al programa. Mandat? Nosaltres ho portàvem al programa, al PSC. Ho posarem a sobre la taula i en el pacte. I a partir d'aquí, doncs, treballant, perquè el que passa és que és una obra que resulta caríssima. I resulta caríssima... Quan diu que resulta caríssima, de quants diners estem parlant? Bueno, estem parlant de que una part de l'obra no es veurà. Uh-huh. Ens haurem de gastar al voltant de 400.000 euros en una cosa que no es veurà. Què dir? Haurem de... per la carretera nacional, Nacional 2, a sota hi ha un pas, el soterrani, en el que hi ha dos pivots o dos pilars, diguéssim, no? Hem de treure tots aquests dos pilars i deixar-ho net. Clar. Perquè qualsevol gran pluja, tempesta, clar, el que sigui... Perquè analitzar l'aigua fet, de la pluja, sí, no? Si només fer això, que quan ho tapem ningú veurà que s'ha fet res, són 400.000 euros. Que això és una mica poder el que ens frena. I després s'ha de fer la part de cobriment. Estem parlant segurament entorn a 1 milió d'euros. Déu-n'hi-do. Sí, per això, vull dir, hem d'estructurar-ho bé. Parlem de negociacions? Bueno, parlem de negociacions. Que se n'ha parlat molt aquests dies. Sí. El pacte de Junts per Calella i vostès estava fet? El pacte de Junts per Calella i PSC no estava fet. Ara, si em diu, els 4 anys que heu fet han servit per fer aquest pacte molt ràpidament, sí, i tant. És a dir, nosaltres hem tingut 4 anys que hem fet molta feina, que ens hem sentit molt bé a la Junta de Govern, que hem estat molt respectats, sap que hem passat moments molt complicats i sempre hem tingut uns companys al costat. Clar, quan tu poses a l'abans això, perquè són persones, a part de la part política, la part personal, crec que era molt fàcil de tombar. Nosaltres vam esperar els números, perquè sense saber quines cartes portàvem no sabíem quina partida havíem de jugar. Una vegada els números van estar sobre la taula, jo personalment ho vaig veure molt clar, però després ho van portar a l'Assemblea i l'Assemblea també ho va veure clar i per tant van tirar endavant el pacte. En els pobles passen per davant les persones a les sigles polítiques, senyor Torres? Bé, en el meu cas jo diria que hi ha un 50-50 pràcticament. O sigui, hi ha una part de programa que a tu t'agrada que es compleixi i amb això no teníem problema. Ho hem comprovat en aquests 4 anys i després hi ha una part, òbviament, personal, de relació personal, de respecte, de reconèixer-te en l'altre, estones, i això, com crec que durant 4 anys s'ha fet molt bé, tenim tota l'esperança, malgrat les renovacions que hi ha hagut ara, sobretot en el grup de Junts per Cat, crec que serà molt agradable continuar 4 anys treballant amb ells. Vostè va demanar canvi, ser el portaveu del govern municipal, i ens va dir la senyora Candini que vostè li havia demanat també la regidoria de Seguretat. Bé, van posar sobre la taula diferents opcions. Aquesta era una de les opcions que van posar. I jo crec que el que van fer va ser una reflexió de govern. I això m'agrada dir-ho, perquè quan ens vam sentar amb la Montse Candini i jo a la taula de l'alcaldia, en comptes de dir què vull jo, va dir, parlem de govern? Parlem de què és el millor pel govern? I dintre de les peticions, doncs, l'àrea de seguretat era una de les peticions. I vostè li va demanar amb ella? O bueno, va ser ella que li va oferir? No, va ser una cosa... O no va fer falta? No va fer falta. Vull dir, va ser una cosa que va venir de manera natural i sí, jo vaig dir, mira, em faria gràcia doncs, l'àrea de seguretat, igual que també li va dir, també em faria gràcia, per exemple, si estic a urbanisme, tornar a estar a urbanisme. Però són converses d'allò anar fent i a partir d'aquí doncs, vas perfilant i al final diuen, doncs seguretat, doncs va, perfecte, feu un canvi, que a vegades va bé fer canvis, i per mi és un repte, la seguretat és realment m'agrada,
és una àrea que m'agrada i que jo sé que no podem innovar massa, però l'objectiu és sobretot fer-la funcionar molt bé. Jo crec que la nostra policia funciona molt bé. Jo estic convençut i durant aquests 4 anys hem vist que malgrat els problemes que puguin haver, perquè problemes hi ha tot arreu, és part de la vida. És que el que negui que els problemes són part de la vida estem en begut oli, que ja no podem tirar endavant. I per tant, m'ho plantejo com un repte de dir, hem d'intentar que tot funcioni, que tot vagi bé, que tot se senti cada vegada més segurs dintre de Calella. El sindicat UGT de la policia, sí, justament, parlava de mal ambient dins el cos policial. Què me'n pot dir d'això? Mal ambient? Que hi havia alguns policies que deien que hi havia mal ambient amb el cos policial, mala relació amb l'antic regidor. Jo crec que no. Jo crec van dir ells aquí a la ràdio. Aquest sindicat UGT ho va dir aquí a la ràdio. A mi el que m'arriba, jo crec que l'Albert és una persona que té una manera molt agradable de tractar, vull dir, és molt campechano, que es diu normalment, i vas dir, jo no crec que tingui problemes. El que sí que és cert, que hi ha qüestions laborals. Què ha passat a la policia? Per què hi ha aquest mal ambient que diuen alguns efectius de la policia? Jo que hi ha mal ambient? No te sabria dir per què hi ha aquest mal ambient, si és que parlem de mal ambient. És a dir, si hi ha gent enfrontada o si hi ha gent que no suporta no sé qui, aquestes coses jo no les sé. Jo crec que formen part d'aquesta xafarderia a la que jo no voldria ni entrar. Entre ells, entre el cos de la policia. Jo, que si em dius això, puc interpretar això, que no ho sé, que igual està molt bé. Però vostè és el regidor de la policia. Sí, però porto 4 dies. Ara, senyor Torres. Sí, però porto 4 dies. Ja ho sé, m'estic situant. Però jo li haig de preguntar, perquè vostè alguna cosa deu saber d'això. No, d'aquesta mal ambient que pugui haver, mal ambient com a tal, no. De que hi ha alguna reivindicació de tipus laboral, sí. Que aquesta reivindicació de tipus laboral pugui portar a un mal ambient, bueno, tampoc t'ho nego, potser sí, però bueno, doncs l'hem de circumscriure amb el que és una reivindicació laboral, i jo no me la prenc de cap altra manera. És a dir, si ells creuen que han d'aconseguir no sé què, qui sóc jo per dir no ho reivindiqueu? Reivindiqueu. I si ho exactament què és el que reivindiquen? Volen cobrar més o què és exactament? Bueno, aquest moment està sobre la taula un problema d'hores extres, del pagament de les hores extres, de com s'han de pagar, quin preu s'han de pagar. Això és el que hi ha en aquest moment, jo no sé de res més. Si hi ha alguna cosa més, mica en mica aniré assabentant. Però com això està sobre la taula, mirarem a veure què se'n deriva de tot això. Nosaltres es podran posar d'acord? No, difícilment. No ens podrem posar d'acord. Perquè la policia, jo diria, estem en una administració pública. Val? Les administracions públiques funcionen de manera molt legal. Si jo a casa, o si jo tingués una empresa, jo li podria pagar al meu empleat, malgrat el que digui el conveni seu, del RAM, podria pagar-li a 10 euros l'hora extra o a 20. Decisió meva, ningú me controla. Sóc jo ocupat com a empresari. Les administracions públiques no. O sigui, ni jo com a regidor del cos ni l'alcaldessa pot decidir pagar l'hora extra a un preu que no està en el conveni. I aquí tenim un problema, que és un problema legal. Llavors, jo crec que hi ha com un malentès que se suposa que l'hem de pagar més cara, però a nosaltres legalment se'ns fa impossible. Clar, nosaltres el que no farem serà una il·legalitat. Tornem al tema dels pactes. Tornem. Va rebre ofertes per pactar, per formar un govern d'altres forces polítiques amb representació municipal? Bé, la qüestió dels pactes es va precipitar molt, val? Nosaltres, jo explico com ho vaig interpretar, perquè al final algú m'ha dit, no, és que ho has interpretat malament, vale, doncs s'accepta pulpo com a animal de companyia. Expliqui'm, vale? Va. Però en tot cas, la mateixa nit electoral, la Cindy i jo, que érem els dos de la llista, que vam sortir, doncs anàvem cap a la seu de Junts per Cat per poder felicitar, òbviament, a la persona que aquí havia guanyat. Miri, veiem les imatges d'aquí, d'aquesta abraçada. Doncs això, eh? Doncs anàvem cap allà i ens vam trobar amb Comuns, en la cantonada d'Església Sant Josep, i vam tenir una breu conversa. Jo els vaig felicitar, òbviament, Iniciativa tenia un, ara com Comuns en tenien tres, i jo els vaig felicitar, llavors la conversa va anar, però volem governar. Volem governar aquí, els Comuns? La pregunta que em van fer és, però nosaltres, o sigui, va molt bé que em felicitis, però nosaltres volem governar. I, allà mateix? Sí, allà mateix, clar. Qui li va dir això? El senyor Juí. En volem governar. Obvi, no, és que s'entén, no? Home, clar, si un es presenta a les municipis, per clar, governar. Evidentment, I la segona pregunta és, tu com ho veus? Sí. Llavors jo dic, home, jo personalment ho veig molt complicat governar amb la CUP, perquè llavors el que es plantejava, òbviament, de què estem parlant? Estem parlant d'un pacte d'esquerres, no?
I jo li vaig passar això, jo veig molt complicat governar amb la CUP, entre altres coses, perquè aquests dos últims anys, sobretot, no ens han tractat massa bé. Bueno, però és que nosaltres, Comuns, Esquerra Republicana, tu, ja donem... Comuns, Esquerra Republicana sí, i tu? Sí, ja donem. Deixant davant dels Comuns? Bueno, no, Esquerra Republicana, nosaltres i Comuns, ah, diguéssim, eh? I és que Esquerra tampoc ens ha tractat massa bé. Vull dir que nosaltres tenim un problema, i és que jo crec que allò que deies de les persones, són persones, no? I realment Esquerra Republicana durant els últims dos anys l'únic que ha volgut és que Montserrat Candini ens traies del govern. I fins i tot de Gesvia, que és una empresa pública, ens volen fora, ens ho van dir en una reunió. Clar, en aquestes circumstàncies tu gires, mires i dius, ostres, jo contra els altres no tinc res, contra Esquerra Republicana i la CUP tampoc tinc res, però no m'han tractat bé, no ens han tractat bé. I per tant, si mirem quines possibilitats hi ha, la gent que ens ha tractat bé, que ens ha acollit, que amb els que hem treballat molt bé, és Junts per Cat. Els vam anar a felicitar després d'aquesta breu conversa i, bueno, jo allà ho vaig comentar, això mateix, que la conversa l'havíem tingut res, dos minuts abans. Mira, tenim aquesta oferta. I llavors és quan... Allà mateix? A la seu de Junts per Cat. Doncs és curiós perquè els periodistes estàvem tots allà i no ens en vam donar compte d'aquestes converses. Són molt discrets. No, la conversa aquesta de sí, jo sí, li vaig explicar. Així, jo no sé si estàveu a la vora. No, normalment el que fem és mirar un cantó o l'altre perquè... Pot ser, per despistar, no? Per veure que no estiguem a la voreta, no? I bueno, allà mateix... doncs es va fer l'oferta formal de dir, escolta, què fareu vosaltres? Perquè nosaltres voldríem continuar el pacte i llavors jo el que vaig dir, fem una cosa, jo en principi el que he de fer és consultar amb l'executiva, consultar amb l'assemblea, puc fer-ho el més urgent possible, l'altra vegada també va ser molt ràpid, però jo no puc decidir, decidim com a grup, no? I és el que vam fer. Sí que vam tenir trucades, bueno, whatsapps per part d'en Josep Maria Jué perquè ens trobéssim. Això li vull preguntar perquè Josep Maria Jué, aquí a l'entrevista que li van fer l'altre dia aquí en el plató de Ràdio Calella Televisió, va dir que vostè li havia donat llargues, senyor Torres. Bueno, llargues... Que fins a tres vegades li va donar llargues. Va intentar quedar amb vostè i vostè va tirar pilotes fora. Vam tenir la primera conversa a la nit electoral amb ell, vaig tenir la primera conversa a la nit electoral amb la Montserrat Candini i a partir d'aquí jo crec que tenia elements suficients com per plantejar-ho a l'executiva i a l'assemblea. Sí, però ni tan sols una trobada de cortesia, senyor Torres? El que va passar és que el dilluns jo treballo tot el dia. És l'únic dia que treballo tot el dia. Va ser com impossible trobar-nos i vam quedar per com pel dimarts. Dimarts ja vam preparar executiva i assemblea i jo vaig dir, bueno, deixem-ho a veure què diu l'assemblea i en funció del que digui l'assemblea ens assentem o no. Tampoc es tracta d'anar allargant les coses i d'anar estirant per aquí, estirant per allà... A mi aquest tipus de coses no m'agraden. Jo intento ser el més clar possible. I el que vam fer és això, que el dimarts fèiem una executiva, jo plantejava les dues possibilitats, jo no vaig plantejar mai només el pacte amb el Junts per Calella. Vaig plantejar el pacte amb Junts per Cat i vaig plantejar el pacte amb el Front d'Esquerres. Sempre plantejant la possibilitat que nosaltres amb la CUP difícilment. Però amb Esquerra sí? Amb Esquerra, doncs, jo ho havia d'ofertar, perquè és que si jo no ofertava amb Esquerra, estava dient mentida, perquè llavors no sumàvem. Clar, lògicament. Llavors, clar, jo plantejàvem dos pactes que podíem sumar, d'una manera o una altra, minoria o majoria. L'executiva, doncs, es va discutir i es va plantejar, i l'executiva com a tal va optar per continuar el pacte. Després ho vam plantejar a l'Assemblea, vam tornar a plantejar les dues opcions i de manera unànime doncs van considerar que valia la pena continuar el pacte i això és el que van fer. Per tant, el que vam evitar van ser ara sí, ara no, ara te dic, ara no te dic, aquestes coses que al final acaben enfadant a tothom. El fet de que no pengin símbols a la façana de l'Ajuntament hi té alguna cosa a veure, senyor Torres? No, jo crec que... Símbols, em refereixo, llaç groc, pancarta, presos polítics... Bueno, ja sabeu que nosaltres, com a PSC, parlo de nosaltres estrictament, no he sigut mai... combatius amb aquest tipus de coses. Jo crec que la gent que porta el llacet groc i alguns llocs que veus doncs, tenen tot el dret, llibertat d'expressió, cada un doncs, manifesta d'una manera o una altra el que pensa o el que sent. Em costa més entendre-ho a nivell d'institucions,
però també nosaltres no ens hem ficat mai. I doncs com és que no hi és ara? Jo crec que poder per la inèrcia, simplement que abans de les eleccions es va treure, haver de treure obligatòriament, perquè la Junta Electoral ho va demanar, ho va obligar, i no s'ha tornat a posar, però jo no crec que hi hagi una raó especial. I a l'entrada de Calella, per la rotonda dels Codina, que també hi ha la bandera europea, hi havia també... Doncs, hi ha hagut canvi de bandera? Aquí he de manifestar la meva ignorància. Va. No ho sé exactament per què. Però no té res a veure amb cap acord. No. Nosaltres, primer, que encara no l'hem signat, però que nosaltres en les opcions nacionals no posarem cap tipus d'entrebanc en com vulgui expressar-se un o com ens volem expressar nosaltres. No. I amb el senyor Gomis? Bé, ja m'ho imagino, perquè és una persona de molt bon talent, sí, i una persona amb la que s'hi pot dialogar molt bé, i ho hem comprovat nosaltres aquí a la ràdio. Però hi ha hagut també, no sé, converses, sí. Hi ha hagut xecs en blanc, s'ha parlat molt de xecs en blanc. També en aquesta campanya. Jo crec campanya. Que difícilment ningú fa xecs en blanc, difícilment. Amb el senyor Gomis no hi ha hagut cap xec en blanc, òbviament, no pot haver-hi. Ell tampoc l'ha demanat, ens hem sentat, hem parlat amb ell, estem disposats a sentar-nos amb ell les vegades que calgui. Jo crec que el que tu deies, una persona molt agradable, que té un tarannà que crec que és molt obert, que ella, el seu objectiu l'ha deixat molt i molt clar, és treballar per la ciutat, és aconseguir coses per la ciutat, i aquí ens trobarem segur. Amb tot no podrem estar d'acord, òbviament, i en algun moment, doncs, poder amb algun ple doncs haurem d'empassar alguna cosa. Però tot allò que puguem treballar amb ell, i jo crec que ell està obert a treballar temes de ciutat, podem tirar-ho endavant. Però escolta, igual que dic això, dic estem disposats a treballar temes de ciutat, a consensuar tot allò que es pugui amb la resta de grups polítics, amb tots. En l'últim ple, el ple de les remuneracions, que al final es va aprovar en el ple extraordinari, en aquest cas per l'abstenció del vot de Ciutadans i fent valer el vot de qualitat de l'alcaldessa, es van festejar vostès el vot de Guillermo Gomis perquè ell s'abstingués? Sí, jo crec que això aviam... Ho van parlar-ho abans? Ah, sí, clar, ho van continuar. És a dir, ho tenien ja portat. Nosaltres vam negociar amb ell abans i després quan vam haver de retirar el punt de les retribucions la primera vegada, doncs van continuar negociant. Jo crec que és la lògica política, no? No, i tant. I van continuar, sí, i al final, doncs per una raó o per una altra, van tombar. I amb alguna cosa canvi o no? El que és les retribucions? No, el fet que ell s'abstingués i, per tant, fes valer el vot de qualitat de l'alcaldessa. És una decisió personal d'ell i també una mica de la comarca. Doncs van decidir-ho, jo crec que en un primer moment doncs hi havia alguna cosa, ells sobretot argumenten la qüestió dels càrrecs de confiança, a la segona no hi anava, poder ser això el que els hi ha acabat de tombar. I el tema de la diferència entre el sou de Llamazares i Cindy Rando, no fa una mica de mal als ulls això, senyor Torres? Jo crec que s'ha d'entendre. A veure, explica-m'ho. S'ha d'entendre, i costa molt d'explicar. Val? No, clar, perquè clar, jo ho explicaré. Dues dedicacions exclusives, sí. En aquest cas, però amb una diferència de sou important. Val. Entre l'home i la dona. No? S'ha parlat, la CUP aquí va parlar de bretxa salarial. Sí. No? Però nosaltres, en principi, seguim uns criteris per poder fer-ho de les retribucions i indemnitzacions. En el cas d'en Ramon, doncs és un cas una mica especial. Per què? Perquè deixa una feina i llavors era molt difícil que una persona que deixa una feina doncs li paguis menys durant 4 anys d'allò que podria cobrar estant treballant. Bueno, però ell es posa en política perquè vol, no? Sí, efectivament. Però com de la mateixa manera que ell es posa en política quan es vol, nosaltres les retribucions les podem també valorar d'una manera o d'una altra, doncs hem valorat que ell hauria de cobrar allò que cobra, ni un euro més d'allò que cobra com a mestre. És un cas especial. Per això dic, com és un cas especial, se pot entendre doncs, que la Cindy Rando, que és la segona exclusiva, doncs, revaloritzi bastant, sobre un 20%, el seu sou, que està molt bé, però no arribi als 32.000, perquè ja ens pensàvem que, com ella ja venia de cobrar un sou, doncs, segons quin tipus de pujada doncs, era excessiva. Quan dic excessiva, no justa o injusta, eh? Dic excessiva a ulls de la gent, òbviament, no? I després hi ha un segon element, que el segon element seria
quin és el cost? Una cosa és el que cobren en brut, sempre parlem de xifres en brut, uh-huh. i una altra cosa és el que li costa realment a l'Ajuntament, el que li costa, després de pagar seguretat social, per exemple, no? I hem de dir que el sou de la Cindy Randó, que cobra menys, el cost que ha de pagar l'Ajuntament és superior que el que cobra el Ramon, perquè el Ramon no li hem de pagar seguretat social, perquè com és funcionari ja s'encarrega la MUFACE de pagar-ho. Llavors, el cost real encara és més car el de la... És a dir, que el cost real entenc que és superior al de Cindy Randó. El cost real pagant l'assegurança és superior al de Cindy Randó, sí. Molt bé. Parlem dels menes, senyor Torres. Bueno, deixa'm dir-te una cosa, ja que estem parlant d'això. Aviam, no és la primera vegada que passa això a l'Ajuntament de Calella. Deixa'm fer una mica d'història, perquè com vinc del RAM, de la història, ja sé que hi ha gent que no li agrada que mirem enrere, però jo crec que mirar enrere t'ajuda molt a entendre coses. Llavors, a l'any 2004, Esquerra Republicana, hi havia un primer tinent d'alcalde que tenia una exclusiva que guanyava aproximadament uns 43.200 euros. De quin parla? Em parlo d'un regidor. De quin regidor? Bueno, doncs en aquell moment era el senyor Gasset. El senyor Gasset. Que era del PSC. Uh-huh. Però per què cobrava això? Doncs cobrava això perquè era professor d'institut, era catedràtic d'institut, i es va valorar que la seva feina era important i se li va pagar el que podia haver guanyat. O sigui que és la mateixa circumstància, exactament la mateixa. Jo ho vaig entendre, poder perquè estava en el PSC en aquell moment, però ara també ho entenc. O sigui, això no és un retret, tot el contrari, perquè a més el senyor Gasset és un dels millors regidors d'urbanisme que ha tingut aquesta ciutat. Ha fet moltíssima cosa. Jo crec que estem encara vivint una mica d'allò que va planejar ell. Per tant, jo crec que es va guanyar molt i molt el sou que se li va donar. I al final és això. És a dir, en Ramon es guanyarà el sou? Estic convençut que sí. La Cindy Randó ha demostrat que es guanya el sou i, per tant, aquests anys, amb la pujada, també es guanyarà el sou. I és el més important, si a vegades no es tracta de dir quin sou cobra, sinó de quina eficiència, quina eficàcia té aquella persona a la seva feina. Si és alta, s'està guanyant el sou. Parlem dels menors estrangers no acompanyats. Ara que vostè, doncs, en aquest cas, té la regidoria de seguretat, i tenen contacte diari? Sí, sí, contacte diari. Com tenim el tema en aquests moments, senyor Torres? És un tema molt complex, perquè és un tema de percepció. És un tema de percepció. Perquè quan van venir els menors de Calella de manera improvisada, s'ha de dir... Sí, sí, ho ha explicat l'alcaldessa. Efectivament, i de manera sorpressiva... Abans. De fet, ella 12, va dir que 12 hores abans... Van ser 12 hores abans, va rebre una trucada... Ella va rebre una trucada, aquí, efectivament, sí. Cap allà van 60 nanos. Provisionalment, però van 60 nanos. En plena temporada turística, en un hotel que no té condicions per rebre aquest tipus de, per donar aquest tipus de servei. Bueno, doncs a partir d'aquí, la població, una part de la població, tenia en el cap el que havia passat a Canet, el que passa a vegades a Barcelona, el que passa en altres poblacions. Clar, és molt difícil iniciar una relació de treball amb aquest grup tenint aquests precedents. Jo he de dir que és més aquesta informació inicial que es tenia que el que realment ha passat i el que ens ha passat amb aquests nanos, diguéssim, no? Problemes d'incivisme en tindrem, però és que el tenim amb els alemanys, amb els holandesos, amb els anglesos, però grups de nanos joves. Però la diferència potser és que els alemanys holandesos són rossos amb ulls blaus? Potser sí. No, és aquesta no, no la diferència? Jo crec que per algunes persones sí, però t'he de dir una cosa. La majoria del poble de Calella ha respost de manera molt, molt positiva. Les associacions s'estan brindant per poder fer feina amb aquests nanos. Els grups polítics, des del primer dia, però el primer dia ens van tenir que resituar, i llavors, clar, els grups polítics de seguida demanen, i el govern encara no s'havia situat. Quan el govern es va mínimament situar, un diumenge estaven al matí treballant el tema, i han respost de manera esplèndida. Ja, però tenim uns veïns que estan molt preocupats. Tenim alguns veïns. Aviam, la preocupació, ja dic, sorgeix moltes vegades de la percepció que tenim. Jo li dic això, i no tothom té Torres, la mateixa percepció. Perquè no puc posar noms, òbviament no podem posar noms, perquè aquestes persones no han volgut parlar públicament per aquests micròfons, però aquí rebem trucades cada dia, dia sí dia també, de veïns que es queixen molt, doncs perquè la convivència és bastant insuportable, diuen. Jo el que he de dir, dit el que abans he expressat, que sí que és cert,
O sigui, per mi, la percepció que jo que tinc en respecte al problema de les menes a Calella, el gran problema que hi ha, el gran problema, efectivament, és de veïnatge, però el veïnatge proper a l'hotel. Sí, no, parlem del veïnatge proper. Aquest és un de problema, paret per paret, aquest de, és un de problema, gent que viu allà al barri. Aquest és un problema real, que la persona o les persones, que són un bloc de pisos, que ho estan patint, ho estan patint de debò, claríssimament. I estem intentant treballar, estem en contacte amb l'empresa, estem enviant la policia sempre que, quan, ara diré que es pot, sempre es pot, però hi ha moments que la patrulla, l'altre dia tenia una persona que estava, que anava borratxa i anava ficant-se en el mar i estaven intentant estirar perquè no s'afogués, i no van poder anar una trucada, per exemple, però en principi hi anem. També hem sancionat a l'hotel pels sorolls. Estem treballant amb els tècnics. I què diu l'hotel? Què diu l'hoteler, el propietari? Bueno, a l'hoteler jo diria que com ells estan en una banda que no és, entren per la part principal de l'hotel i no es barregen amb els estrangers que hi ha allà, els turistes que hi ha, no hi ha massa resposta, però bueno, la resposta, si això continua, serà a base de multes. Però mentrestant tenim uns veïns que estan angoixats, que es queixen de sorolls, d'actes d'incivisme. S'ha donat resposta també a aquests veïns. Sí, tenen tot el dret del món a dormir tranquils a casa. Però fixa que més que d'actes d'incivisme són de sorolls. De sorolls. Si considerem que és un acte d'incivisme, val. Clar. Però vull dir que no pensem, estem parlant de sorolls i altres coses. Però els sorolls són molt empipadors. Sí, però vull dir que no parlem de soroll i altres coses, sinó parlem de sorolls. De efectivament, soroll. És que això no ho nego, No ho nego, que aquí, jo per mi, és el gran problema. I què els hi podem dir, aquests veïns? Aquells veïns ens hem reunit diverses vegades, han trucat a la policia ha anat, i estem treballant amb els tècnics van tenir una reunió amb el grup que tenim de coordinació, van venir els veïns, estar parlant, van tornar a expressar la seva angoixa i l'empresa va tornar a dir que intentarien reforçar, que intentarien treballar, que els féssim una mica de confiança, i una mica amb això estem. Perquè quan parlem de remors, de quina remors parlem? Bueno, dels típics crits dels nens, que a partir de les 12 de la nit no són tolerables, òbviament, o que cantin, fins i tot que saltin pels balcons, que tenen els balcons... Sí, això també us ho havien dit. Sí, també. Amb el risc que això suposa, compte. Bueno, no, allà no és el risc, però és igual, no ho han de fer. No ho han de fer, està clar. Està I per tant, això és el que estem intentant treballar amb l'empresa per evitar-ho. Complicat, és que jo no diré que... La vareta màgica no la tenim, no és fàcil, perquè són joves de 16 a 18 anys i com qualsevol altre jove, el que volen és disfrutar. Llavors, ells ja, què intenten, per exemple? Doncs intenten cansar-los al llarg del dia. Fan activitats, a part de fer classes, fan activitats esportives i els intenten cansar perquè després de la nit puguin dormir. Però sempre hi ha alguns entre 60 que no fan gaire cas. Estem acabant l'entrevista, senyor Torres. Ja? Li he preguntat tot el que es pensava que li preguntaria o vol respondre alguna cosa que jo no li hagi preguntat? Vol dir alguna cosa? No, jo diria que en principi... Ai, li volia preguntar per la platja de gossos. Pues parlem de la platja de gossos. Que vostè va dir a davant de quina casa ho posem, això. I ho reitero. Ho va dir en el debat d'aquesta casa. Sí, sí, sí. Vostè no està d'acord amb la platja de gossos. De fet, vostè en el debat va dir, clar, aquí a Calella tots anem a banyar dins de casa. A davant de quina casa ho posem? I em reitero. Sí. Jo estic en contra d'una platja de gossos? No. Així, sobre el paper, no. Però clar, com tot, hem d'intentar mirar a on volem posar la platja de gossos. Parlem de Calella? Llavors a Calella ho tenim molt complicat. No, parlem de Calella, òbviament. No, per això. Clar. Vull dir, si parlem de Calella ho tenim molt complicat. Mira, jo vaig fer, a l'any 85, devia ser, una obra de teatre a Girona, que va ser dirigida per gent professional, va ser una mena de prova pilot que es va fer als grups que treballàvem teatre, que fèiem teatre a la banda de Girona. Jo, com estava a Blanes i tenia un grup de nanos que feien teatre, vam anar. I vam fer una obra, que de la guardo un record magnífic, La Mandrágora, de Maquiavelo, i els professionals, clar, ho van voler fer molt bé. I efectivament, el director, el Xico Masó, del taller de sales, jo crec que ho va fer molt bé. I després l'escenògraf va fer una escenografia magnífica. Tenim un minut i mig, doncs magnífica, però per dir-te que clar, aquella escenografia no entrava a cap dels teatres de les comarques gironines. Però la CUP va dir aquí, per exemple, que tenim una platja molt gran, certament. No, tenim una platja bàsicament urbana, pràcticament tota ocupada, i que hem de fer espai per la platja de gossos. Nosaltres pensem que en aquests moments, bueno, en aquests moments ni en principi ni mai, a menys que perdem el turisme, no tenim espai per una platja de gossos amb el que comporta una platja de gossos. I tenint en compte que els partits a l'oposició ho portaven
crec que tots en el seu programa pensen que podran fer força i al final no sé, hi haurà platja de gossos a mirarem, la ciutat? Mirarem de convèncer-los que no és possible. Això ho mirarem de fer. Uh-huh. I jo crec que també hauran de convèncer una part de la població important. Alguna cosa que jo no li hagi preguntat que vulgui dir, senyor Torres? No, jo l'únic que hem de dir que nosaltres com a PSC doncs, hem posat moltes expectatives i moltes ganes, malgrat les dificultats que suposarà governar minoria, doncs, de fer aquest camí de 4 anys per intentar fer el que a nosaltres ens agrada fer, que és treballar per les persones i intentar millorar la ciutat tot allò que podem. Com hem fet amb els altres convidats, farà uns dies de vacances o no? Marxarà uns dies o no? No, estic en una ciutat magnífica, turística magnífica, i no caldrà. Estaré per aquí, la majoria de companys també estaran per aquí, alguns faran alguns dies, però jo en principi no tinc previst fer vacances. Doncs que tingui un bon estiu, senyor Torres. Seguirem parlant. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, gràcies. Vinga.